Benvinguts a la festa més bandarra i popular on podrem degustar el primer vi després de la verema, el vino vell, un cupatge de garnatxa i carinyena. Aquesta edició és molt especial per nosaltres. Com molts sabeu, aquest any complim 100 anys, per tant encara estem de celebració. Felicitats per aquests 100 anys. És per mi un honor ser la padrina d'aquesta edició del Vino Vell. El vi, en el meu cas, sempre m'acompanya en la celebració, com suposo que ens passa a tots, però també en moments més tristos, no? I per mi representa una acció molt important i molt necessària en aquesta vida que portem tots, no? Que és l'acció de parar. Prendre una bona copa de vi per mi vol dir disfrutar d'un moment amb amics o sola en el que em permeto aquest luxe, no? El luxe de parar. I crec que cada vegada ens és més difícil trobar-nos i vull reivindicar aquí aquest moment de qualitat i aquestes relacions de qualitat, no? Amb la parella, amb els amics, amb la família, en el que deixem els mòbils i deixem tota la tecnologia a part i ens podem mirar els ulls i podem compartir una bona copa de vi i la podem assaborir, no? No fer una altra cosa mentre estem tenint aquest moment. I crec que realment això no té preu. Així que res, tinc moltes ganes d'espinjolar la bota i desitjo que disfrutem d'un gran dia. Moltes gràcies al celler de Masroig, llarga vida al Vino Vell per 100 anys més i anem a disfrutar d'aquest vi, bandarra i popular, amic de la gresca i la tradició. Gràcies. El meu avi va recordar amor dur del català, el meu barco de guerra de la flota l'ull de mar, el timoner i el nostre amor i 14 mariners eren nascuts a Calella, eren nascuts a Palafrugell. Quan el català sortia a la mar, els nois de Calella feien un cremat, mans a la guitarra, solien cantar, visca Catalunya i visca el català. Arribaren temps de guerra, de perfídies i traïcions, i en el mar de les Antilles retronaren els canons. Els mariners de Calella i el meu avi enmig de tots varen morir a coberta, varen morir al peu del canó. Quan el
el català sortia a la mar, els nois del Calella feien un cremat, mans a la guitarra solien cantar, visca Catalunya, visca Catalunya, visca el català. Quan el català sortia a la mar, cridava el meu avi, apa nois que és tard, però els valents de bord no varen tornar. Visca Catalunya i visca el català.